per afrontar aquesta World League. Imagino que amb l'objectiu segurament d'intentar quedar entre els quatre primers. Hi ha molt en joc en aquesta competició. Sí, clar, és una competició, jo penso que és la més important que té Espanya després dels Jocs, i ojalà que sigui abans de la Copa del Món, no? Perquè és un top 16, llavors l'únic objectiu, ara hem fet una xerrada de benvinguda, una xerrada de primera estada junts, l'únic objectiu és procurar per tots els mitjans entre les semifinals. Serà prou difícil perquè si tu estàs al 7 i barreges de l'1 al 6, estarà difícil, però bueno, anem amb l'objectiu clar només d'estar dintre de semifinals. Com veus una miqueta els jugadors? Quins han sigut aquests primers minuts de contacte? Bueno, ja portem aquí una sèrie de cars, de 5 o 6 cars, ja la presa de contacte ha estat bé, la gent ha acabat el 26 de maig una competició nacional bastant important, han quedat una mica més poc visibles el que és la gent que ha jugat fora, però la gent ve ben preparada. Avui dia els clubs treballen molt bé, en plan molt professional, i això és l'avantatge que tenim ara dintre de l'equip nacional, no? Fa molts anys enrere, quan tu recollies una categoria sub-21, doncs tenies encara d'ensenyar moltes coses, no? Avui dia la gent està entrenant 3-4 vegades a la setmana, llavors la gent ve ben preparada amb coats com el Ramon Rius, o com el Roger, o com el Carlos Cuenca, o com el Xavi. Són gent que estan treballant a un nivell molt professional i la gent ve preparada, no? No hi ha cap problema amb això. Austràlia, Bèlgica i França. Sí, comencem. Els rivals del primer grup. Sí, clar, per això et dic que no és una Copa d'Europa, no? Aquí tens una mica d'espai, no? Perquè aquí tens de fer un grup i després tu jugues tot a un partit de quarts de final, no? La veritat és que quan vaig començar amb les noies, que al principi va anar molt bé el Challenge i la Copa d'Europa, ens vam trobar amb això, no? Ens vam creuar i vam entrar a semifinals i ens van treure a gol d'oro. Aquí el top és més important, no? Aquí trobes el primer dia a França, el segon dia a Austràlia, el tercer dia a Bèlgica. Tens de fer un grup acceptable per no quedar últim i creuar-te a Rotterdam contra Holanda. I aquí estarem, no? El que passa que sí que és important fer un grup bo, perquè jo penso que tant Nova Zelanda com Irlanda com la Índia, avui dia, no és que siguin assequibles, però sí que hi haurà una bona competència per quarts de final. Està clar que França va bé començar amb França a priori el rival més fluix del vostre grup? Sí, l'altre dia sí, aviam, és important, però jo vull recordar que jo estava a Mönchengladbach amb les noies el 2011 i van jugar després de quedar fora de semifinals i van patir contra França. Avui dia, dintre d'un round 3, tens de lluitar contra tots, vull dir, les perles són poques, no hi ha una diferència tan gran com abans, les qualitats s'han anat agrupant i la competència és prou important avui dia. És millor començar contra França? Sí, però ja veurem, ens tenim de trobar allà. En tot cas, el partit important és el de quarts, no? El partit important, el crucial és el de quarts, vull dir, jo sé que serà un partit d'aquells que es fan llargs, d'aquells que els tècnics ens agraden disfrutar i a la vegada patir, però teniu en compte que aquest partit de quarts és un futur de l'equip d'Espanya, no? Si tu entres al Mundial, fas una Copa d'Europa amb més tranquil·litat, tens un round 4 de finals, que ja vas contra els 8 millors equips del món, tornes al teu rànquing, aquest partit de quarts és vital. Després queda el 5è i 6è, que es té de guanyar perquè és molt possible que el 5è entri, no? O sigui, que poden ser dos partits a mort. Ara, una vegada estàs entre semifinals, el cos no és que es relaxi, però tens un primer objectiu dintre de 4 dies de feina, dintre d'una competició de 10 dies, tens un primer objectiu conquerit, no? I això és el que, amb les xerrades, amb l'estaf tècnic, amb alguns jugadors, és el que nosaltres estem procurant. Quan decidiràs les descartes? El diumenge, diumenge al migdia. A la sessió de la tarda estarem als 18. De què dependrà bàsicament, de les posicions? Dependrà una mica de les posicions, les tinc marcades per línies. Després del rendiment, hi ha 3, 4, 5 jugadors amb un nivell molt igualat. És bo, encara que sigui d'hora d'aquesta tarda, és bo tindre dos partits contra un equip com Nova Zelanda, que és un equip físicament fort, de boles dividides importants i d'un top que ens trobarem a la competició que ara començarem.
Llavors, l'avaluació dels jugadors no la prenc jo sol. Hi ha un staff tècnic amb l'Uri Alcaraz i l'Alejandro Siri que m'acompanyen, que sempre les decisions són compartides i són madurades. Jo vull ser el més objectiu com he procurat sempre ser, sigui a Sub-21 amb les noies o ara aquest projecte que començo, al qual tinc molta il·lusió per fer-ho i fer-ho bé. Amb un descarte que serà el de Santi, es fa encara més difícil poder accedir a semifinals sense un jugador que té un pes molt important a la plantilla? Bueno, es fa més difícil, però si tireu una mica enrere, el Santi, em sembla que va ser el segon partit o el primer partit dels Jocs, va caure. A Espanya s'hi fa el gol contra Gran Bretanya entre semifinals, no? Aquí es té de valorar molt a l'equip, no? Jo soc una persona que valoro molt el que és el grup, el que és l'equip, no? I la falta del Santi pues, la tenim de tindre les nostres opcions, no? Jo sabia que Santi no estaria, llavors ja els meus càlculs i una mica la meva estructura és sense el Santi. Els Jocs van respondre com van respondre i van estar a un penal d'entrar a semifinals. Aquí el grup té de respondre. Jo sóc persona de grups i persona d'equips. Sí,